I aquest dilluns les dades de la pandèmia a Catalunya consoliden la tendència a l'alça pel que fa als ingressos hospitalaris. Hi ha més de 500 pacients a les UCIs i, segons les dades del Departament de Salut, hi ha prop de 3.000 ingressats als hospitals de tot el país. I és que els indicadius continuen mantenint-se molt elevats. L'índex de rebrot a Reus puja 7 punts, però es troba per sobre dels 1.000. A Cambrils, el Baix Camp i Catalunya redueix mínimament. L'RT a Reus es manté en 1,35, mentre que la resta de territoris en els quals ens fixem baixa mínimament. A tot Catalunya han mort ja més de 18.000 persones per culpa de la pandèmia. A Reus la xifra se situa en 162. Pel que fa a les vacunes, aquest diumenge no s'ha vacunat ningú al Baix Camp, per bé que les actualitzacions dels darrers dies han incrementat mínimament les dades a Reus. Actualment hi ha 2.227 vacunats. Aquest diumenge també s'han començat ja a posar les segones dosis de la vacuna de Pfizer, cap de moment a Reus i al Baix Camp. A tot això, a tot Catalunya ja són més de 144.000 els vacunats, 145 dels quals ja han rebut la segona dosi, segons dades del Departament de Salut. I avui dilluns també entra en vigor la pròrroga de les mesures que es van posar en marxa el 7 de gener i que de moment s'han d'allargar fins al pròxim 24. Això és el que en pensen de la situació els ciutadans de Reus encastats per aquesta redacció.